especial en concret a l'hora de venir a l'hora, ens agradaria que ens expliqués una mica la seva projecció, la part més significativa que això. ¿Se sent? Sí. Bueno, la meva projecció personal en una lluita que ha estat una lluita de tota la ciutat de Tarragona. Aquí han coincidit dues coses. Una, la meva visió personal del fet de que les precioses platges de Tarragona acabaven d'aprovar un pressupost. Tothom em deia, un pressupost aprovat ho tenim poc. Acabaven d'aprovar un pressupost per no només la platja llarga, un passeig de 6 metres d'ample, amb palmeres i què sé jo, i faroles. Tot el bosc de la Marquesa, o sigui, la paret de la Huequiqui, un muro, com així, perquè era un perill pels usuaris, això. I després, a Tamarit, passarel·la amb pèrgola, tota la platja. I fins a la platja llarga, un altre projecte des de Tarragona, amb faroles de 10 i 12 metres als aparcaments, ben gran a vell. O sigui, tot de cop, imagina't, al principi no, només coneixíem la platja llarga, després vam anar a Madrid i vam saber les altres coses. Vam tenir molta sort perquè vam anar el mes d'agost, estava tothom de vacances, menys una nena que estava allí fent pràctiques, i es va deixar veure tot el que hi havia, no? Jo vaig demanar-li, puc fer fotos? I em va dir, no m'ho has demanat. I va posar en el passillo tots els cotxes i jo, em van demanar que venia algú. Tu ets de Tarragona? I jo, sí, sí. Va venir un tiro de fotos que les teniu a la web de la platja llarga, que si busqueu el blog, posa web antigua, projectes oficials, allí hi ha les urbanitzacions que també estaven pensades, que gràcies als arquitectes que ens van ajudar, perquè no teníem ni idea en aquell moment de lo que era un pla parcial, vam anar a PPU, hi havia tres plans parcials darrere de la platja llarga, 500 cases. Després es van convertir en 1.000, amb el nou POM que va presentar just abans les eleccions en l'alcalde aquell, com es deia, Nadal. Quina idea de treure un POM així just abans les eleccions, no? Perquè es va perdre, no per la platja llarga, sinó perquè hi havia la idea impressionant d'enderrocar 3.000 habitatges que la gent tenia en propietat, sobretot a barris com Torreforta i així, per fer cases noves. O sigui, els 23 anys que havia estat aquest senyor havia fet només 100 i pico habitatges de protecció oficial i tot el que volia enderrocar 3.000 cases per fer-ho. Bueno, la cosa és que aquesta lluita és la coincidència de dues coses. El meu esgarrifament d'imaginar-me Tarragona sense totes aquestes platges tan boniques, ja tenim bastant amb les fàbriques i tot això, si no tinguéssim l'altra part de la qüestió. I al mateix temps, quan vaig començar a posar cartells per les botigues, sobretot pels bars, molta gent que em trucava i em deia i tot i com hi eren 20, 30, els botiguers em demanaven què faran a la platja llarga, Déu meu, no sé què, la volen tocar, no sé què. Vols paper de cero? No, ja porto. Gairebé tots els botiguers i en el bars, cada vegada que entrava a posar un cartell a un bar, tothom petava la conversació. Déu meu, et tocarà també. Aleshores, va sortir també una enquesta al diari que va ser una sorpresa meravellosa. Nada, als tres mesos de començar. Van participar 3.900 persones, o sigui, i en aquell moment no és com ara que diem «Ei, que estan fent una enquesta, voteu ràpid». No, no, va ser una sorpresa el dia següent com a resultat, no? Un 89% d'aquestes 4.000 persones no volien el passeig a la platja llarga.
i només un 11% el volien o no opinaven. Aleshores ja això va ser la força total. A partir d'allí la gent que hi era van dir farem tot el possible. I va ser així, va ser una lluita en què s'ha fet. Alguns es deien, però si feu manifestacions, com és que aneu a Europa, per exemple? És que nosaltres fem tot el que se'ns passa per el cap, ho fem. Se'ns va passar per cap la idea de les cadenes humanes ràpidament. Quatre cadenes en 2017 per demostrar la capacitat de mobilització als polítics i que ens prenguessin una mica en compte. No? I a poc a poc ens van prendre en compte. Però sí, va ser la ciutat de Tarragona. A mi em va tocar el paper de coordinadora, una mica massa personalista, perquè ens va adonar que era molt important els mitjans de comunicació i quasi creaven les notícies perquè hi hagués una notícia cada setmana al mes, no? Pum, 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 pum. I bueno, potser sí, una mica massa personalista, perquè a més te n'adones que els mitjans de comunicació volen una persona. Però és l'única cosa que em sap una mica greu. He de dir que al principi, quan estava, em recordo, al Rufí, al bar Rufí, que ara ja no hi és, a la plaça de Font, cada setmana 20 persones, 30, i pensant que ho podem fer, tal, tal, érem nois i noies bastant igualats. Però la cosa ha durat 10 anys i al llarg d'aquests 10 anys hi havia alguns moments, hi ha hagut moments en què jo mirava i no hi havia ningú. Però hi ha hagut moments en què eren un grup de 10 o 12 persones, que això anava molt bé, i eren quasi tot dones, és curiós. Perquè anaven a altres moviments socials, a altres companys, i veien, pues, no típic, no? O sigui, eren bastants nois i unes quantes dones. Nosaltres eren quasi tot dones i uns quants nois, que els agraeixo molt. El valor d'estar entre tantes dones. Però ha sigut un moviment molt i molt femení. Potser el tipus de lluita va estar... Mai no hem anat amb agressivitats, mai no ha estat una confrontació de poder, sempre anàvem amb una sonrisa, amb tres o quatre regals pels polítics, que eren fotos boniques, que es posien a sobre de la taula i ja canviava una mica el tema. I a poc a poc, i amb molta feina, perquè les platges, penso que hem de parlar amb l'Ajuntament, amb el Ministeri de Madrid, amb la Generalitat de Barcelona, amb la Renfe, que també té competències, és terrible, era una feinada. Per això jo ja parlo del passat. Fa un any que no m'ocupo ja del tema directament, i vull dedicar-me a altres coses que també m'agraden. L'educació ambiental, sobretot, i les nostres tasques, espero. És bonic poder parlar d'una experiència que ha estat fantàstica, realment, sobretot per sentir que coordina la voluntat de tanta gent. De tota una ciutat potser és massa, però sí, no és així. Tota una ciutat volia que se sàpiga tot. Van guanyar i la plataforma es conserva perquè una platja és un indret massa llaminer, diguem, per la força social, per les forces econòmiques. I tota l'estona cal anar barallant una mica amb els polítics, que no només per interessos, sinó de vegades per falta de sensibilitat del que és un espai natural com una platja. Però bé, cada vegada anar més la gent ho entén. Però cal estar, i agraeixo molt també als companys que continuen.